Hola amics, sóc l'avi Joan de Terrassa. Com sempre us dic, a Terrassa hi ha molts avis que es diuen Joan i jo en sóc un d'ells. Mireu, avui us explico que a casa, normalment, sempre intentem aprofitar el pa sec. Sí, el pa que no es menja perquè se'ns eixuga, doncs intentem aprofitar-lo. Com? Ara veureu. Com veureu, aquí tenim tota una sèrie de crostons que s'han eixugat. Estan ben secs, són crostons secs. Doncs mira, els agafo, els faig en trossets més petits i els poso aquí amb aquesta espècie de mini pímer, vale? I llavors els converteixo en això, en pa ratllat. Sembla una tonteria? Doncs no, no és una tonteria, perquè llençar el menjar és una cosa molt lletja. Es diu que llençar el pa, llençar el menjar, és un pecat. Doncs això és un pecat, una cosa molt lletja. Digueu-li com vulgueu. Mentre hi ha gent que passa necessitats. Au, doncs ja sabeu. Si podeu fer-ho vosaltres, feu també. Adeu!